Quan als 12 anys vaig començar l'ESO, jo sentia que no valia per res. Aquesta sensació es va anar fent cada cop més forta, fins que el pensament va arribar a ser una veritat absoluta. Però el pitjor de tot és que jo no em sentia amb la capacitat de poder-ho compartir, perquè tenia por de ser rebutjada de nou. En aquell llavors no era conscient de com aquesta idea afectava la meva salut mental. No tenia cap motivació per anar a l'escola ni per estudiar, ni tampoc sentia cap motivació per conèixer nens i nenes del meu entorn. La dificultat per socialitzar feia que deixés de fer moltes coses que a mi em venien molt de gust, fet que em generava molta impotència i alhora encara m'entristia més, fins que vaig decidir fer un canvi. Vaig començar a assistir a les trobades de la mentoria amb l'Anna. A poc, aquella cita a l'agenda es va convertir en la trobada més important de la setmana. A mi l'Anna em va ensenyar molt i penso que aquelles estones les dues eren felices. Ens sentíem incloses i acceptades a totes les activitats que ens proposaven i ens vam fer amigues. Parlàvem, compartíem i, en definitiva, gaudíem juntes. Socialitzar fins a aquell moment s'havia convertit en el més complicat per mi. Era com una pedra a la sabata. I, curiosament, es va convertir en una via de sortida, en un espai segur des d'on expressar-me, conèixer persones noves, augmentar la meva autoestima i sentir-me més valorada i viva. Com l'Anna d'aquesta història, tu també pots viure una experiència de mentoria i créixer amb ella. T'esperem al projecte Rossinyol. Si algú confia en tu, volaràs més lluny.